El Butlletí Oficial de l'Estat publica avui els controls sanitaris als quals s'han de sotmetre els passatgers que arribin a Espanya per via aèria o marítima. El Ministeri de Sanitat és l'organisme que decidirà aquests controls de seguretat que inclouen qüestionaris individuals sobre la Covid-19, reconeixement visual i presa de temperatura, l'anomenat triple control. Si un passatger presenta algun símptoma, se li farà una prova per detectar si té coronavirus i si dona positiu, serà traslladat a un centre sanitari.